Hola, sóc el senyor Miret. Bon dia. Hola, estimats seguidors. Hola a tothom, sóc el senyor Miret. Avui parlarem de Maus, escrita i dibuixada per Art Spiegelman. Aquesta novel·la gràfica la vaig llegir ja fa un any i ara l'he rellegit. La meva intenció era publicar la seva ressenya el 27 de gener del 2020, fa un any, en què es complia el 75è aniversari de l'alliberament del camp de concentració d'Auschwitz pels americans. Sí, és veritat, no us enganyo, mireu el que vaig gravar llavors. Això és el senyor Miret recomana. Avui, 27 de gener, aniversari de l'alliberament per part de les tropes americanes del camp d'Auschwitz. M'he posat la corbata dels enterros i vull parlar de Maus, Art Spiegelman. Efectivament, aquest llibre parla de la terrible història de la persecució dels jueus per part dels nazis a la Segona Guerra Mundial. Si publico això el 27 de gener de 2021, vol dir que he aconseguit, amb retard, fer el meu particular homenatge i denúncia a aquesta barbàrie de la història. Per què? Perquè és una obra fonamental per entendre què van fer els nazis a la Segona Guerra Mundial contra els jueus. Perquè és el primer còmic que va guanyar el Premi Pulitzer. Perquè a totes les llistes i rànquings de millors còmics i novel·les gràfiques sempre surt a les primeres posicions. És una obra que no deixa indiferent, narrada de forma senzilla, però amb un missatge impossible d'oblidar. És una obra mestra. S'ha dit tant d'ella que tot el que digui serà avorrit. I la veritat, no sé què dir més. S'estructura amb dos plans narratius. El present, a principis de la dècada del 1980, on el pare, Vladek Spiegelman, ja vell, explica la història al seu fill i mostra la relació entre els dos, la vellesa, amb V baixa, del pare, els seus problemes de salut i la dolenta relació que manté amb la seva segona esposa, sobretot per culpa de la seva gasiveria. I un segon pla narratiu on a través de les converses entre pare i fill aquell torna al passat i narra totes les terribles peripècies que va patir durant la Segona Guerra Mundial. Vladek neix a Polònia i és jueu i la seva vida exemplifica el que van patir els jueus europeus en aquest període històric. Comença amb la narració del festeig amb la seva primera dona, Anja, morta el 1968. Explica la seva bona situació econòmica, familiar, el floriment dels seus negocis i com aquesta situació es va degradant a mesura que els alemanys inicien la guerra i van prenent control de Polònia, culminant amb l'internament al camp de concentració d'Auschwitz, part central de l'obra. Què destaquem? La seva senzillesa i verosimilitud. S'explica el que va passar d'una manera directa, clara, col·loquial, ajudat per les converses disteses entre pare i fill. Els alemanys, jueus, polacs i americans estan representats, dibuixats com animals. Alemanys són els gats, jueus els ratolins, els polacs que solen aparèixer com a traïdors i dolents són porcs i els americans gossos. Aquesta simplificació simbolitza la perfecció
els bàndols de cada personatge. Està clar que res a dir. La senzillesa de la narració ajuda a la verosimilitud de la història. També contribueixen al fet que no s'amaguin els defectes del protagonista, del pare, ni les dolentes relacions que manté amb el seu fill i la seva dona, ni la seva terrible gasiveria que arriba a ser miserable. No s'adulcora el personatge, no se'l tracta amb compassió i llàstima. Es descriu tal com és. No és un heroi, és un supervivent. A mesura que s'avança amb la lectura de l'obra, t'envaeix a poc la pena, el desassossec, i acompanyat pels dibuixos en un opressiu blanc i negre, acaben deixant en el lector una forta impressió inoblidable. M'ha agradat molt com queda reflectida la relació entre el pare i el fill. Qui hagi viscut en primera persona aquest tipus de conversa, les converses amb el seu pare ja vell, certificarà que el llibre ho reflecteix de forma magistral, real, humana, en tota la seva complexitat, amb matisos, contradiccions. Els que hagueu tingut pares de 80 anys sabreu de què parlo. L'única coseta que no m'ha agradat, que no m'ha acabat de convèncer, és conseqüència d'una de les seves virtuts, però és poca cosa. El fet que els personatges estiguin representats com a animals fa que costi una mica diferenciar els personatges entre ells. Surt un ratolí i no saps si aquest ratolí és el mateix ratolí que el ratolí que ha sortit abans o és el ratolí protagonista. Però bé, és igual. Parlar de gaudiment en aquesta obra no vull. Sí que vull destacar en quant a l'estil la fortíssima impressió, colossal, formidable, que deixa alguns passatges. Només cito un exemple de tots els altres i que deixa sense paraula. Mireu aquestes 2 pàgines on descriu els crematoris d'Auschwitz. D'aquest llibre podríem dir infinitat de coses més. Analitzar el masclisme, el racisme del pare, el sentiment de culpabilitat de l'autor, les connexions amb el gènere de la faula d'animals, les visions històriques, filosòfiques. És un pou sense fons, sota la seva aparent simplicitat, però jo faig vídeos de 5 minuts, ho sento. Apa, senyors, adeu. Ens veiem a la propera. Recordeu, això és el senyor Miret recomana.